I torna ara per a parlar d'esta casa perquè a punt ha inaugurat una nova estació meteorològica. Esta estació s'inclourà dins de la xarxa d'Avamet, l'Associació Valenciana de Meteorologia. La nova estació meteorològica d'Apunt aportarà dades a la gran xarxa de la Comunitat Valenciana. Tiene un sensor para medir la radiación solar, otro sensor para medir la radiación ultravioleta. Esto más grande de aquí sería el pluviómetro para medir la lluvia. Aquí dentro está el sensor de humedad y temperatura. Y esto es la placa que con la radiación solar, digamos que hace funcionar toda la estación. Avamet compta ja amb un total de 300 observatoris repartits per tot el territori valencià. Que ens ajuda a saber la meteorologia de les nostres terres. Quantes més en tinguem, més fàcil és de poder explicar i amb més detall el que està passant dia a dia. El més important d'aquestes estacions és que les pots consultar des de ta casa, a la pàgina web d'Avamet, i també pots consultar des amb el teu mòbil a l'aplicació que te pots baixar al widget d'Avamet. Una xarxa amb més de 60 càmeres web que retransmeten en temps real cada canvi que es produís en l'oratge de la Comunitat Valenciana.